el molí d'en Climent, al qual ha fet referència, el molí d'en Climent, com sap, es va haver de tancar per seguretat, sobretot dels infants que en feien ús. Aquesta era una instal·lació molt envellida, una instal·lació que s'aguantava amb barres d'aquestes que ha de posar la brigada municipal per aguantar el sostre, que no hi hagi cap risc. I quan ho vam veure va ser quan vam parlar amb els escoltes per dir-los activitat d'aquest tipus aquí no pot haver-ne, això no és segur. I el que vam fer va ser un projecte del que valdria arreglar d'acord amb les normatives actuals, que a més són especialment exigents en aquest cas perquè treballem amb infància, i era un pressupost que pujava, i aquest el recordo perfectament de memòria, 395.000 euros, que acabarien donant una utilitat per d'uns 80 metres quadrats aproximadament en el molí d'en Climent. Per tant, es veu inviable. L'Ajuntament en aquest moment no es pot gastar 400.000 euros del seu pressupost per arreglar 80 metres quadrats, per molt que es adogui, per molt arrelats que estiguessin els escoltes en la zona del molí d'en Climent. I per tant, el que hem fet és arreglar la coberta de tal manera que no empitjori l'edifici, i aquí està per exercicis a venir o per governs que vinguin. Si algú té la capacitat algun dia, aquest és un edifici municipal, de trobar els recursos necessaris per arreglar-lo, per fer aquesta inversió que nosaltres som del tot incapaços. La solució que hem trobat per als escoltes, mentrestant, és anar a la Providència. La Providència en aquest moment és un edifici que, com saben, era de les monges clarisses, que tenien la voluntat de donar-lo a la ciutat d'Olot. Va haver-hi tot un procediment complicat a l'hora de fer la donació perquè l'import feia que necessités de l'autorització del Vaticà, i en tot cas al final va anar a parar propietat del bisbat, és a dir, el que va decidir el Vaticà en el seu moment era que la propietat acabava sent del bisbat de Girona, i el bisbat de Girona ha respectat la voluntat de les monges, i exceptuant aquella part que ja en el seu dia es havia donat a Càritas, que fa ús d'aquestes instal·lacions, la resta passarà a ser municipal quan el bisbe i jo mateix com a alcalde ens n'anem al notari i acceptem la donació. La documentació està a punt, estem al mes d'agost, és una qüestió de dies. En aquests moments, en els escoltes ja els hem dit que podran fer ús de la part que necessitin d'aquesta instal·lació, especialment la part del pati, que és una part molt atractiva per ells, perquè els agrada molt sempre que poden fer activitat exterior, i això en principi intentarem que sigui per sempre més que ho necessitin. És a dir, després ho haurem de formalitzar d'alguna manera amb ells, i si hi ha alguna altra activitat que en el futur complementa l'activitat dels escoltes, perquè no tindrem un edifici només per funcionar 2 o 3 hores el dissabte a la tarda, únic i exclusivament per això, sinó que li hem de trobar, haurem de trobar la manera que sigui compatible l'activitat d'uns amb l'altra activitat que pogués haver-hi en el futur.